La Blancaneus. Una vegada, una reina orgullosa preguntava cada dia al seu mirall: «Mirallet, mirallet, qui és la més maca?» I el mirallet contestava: «No n'hi ha cap de maca com vos». Fins que un dia el mirall li revelà que n'hi havia una de més maca i que un príncep se n'havia enamorat i li va dir: «Es diu Blancaneus». La reina, enfadada, cridà un caçador i li manà endur-se la noia al bosc i matar-la. Com a prova, li havia de dur el seu cor en una arqueta. Veient el caçador com era de fràgil la noia, afligit, la deixà anar i dins l'arqueta, en lloc del seu cor, va dur a la reina el d'un senglar. Blancaneus, esporuguida, va passar la nit dins del bosc tenebrós, però l'endemà, tot fent camí, arribà a una caseta. «Qui hi deu viure?», va pensar. Ella es va pensar que era d'uns nens, ja que tot era molt petit i estava en gran desordre. Es va posar a fer neteja i fins els va preparar un bon menjar. Després, va descobrir els 7 llitets amb uns noms tan graciosos com Feliç, Rondinaire, Mut... I de tan cansada que estava, s'hi va jeure a travessera i s'hi adormí. Mentrestant, la reina va preguntar un altre cop al mirall i aquest li va descobrir l'engany. «La Blancaneus és viva encara, a la caseta del bosc». «Així que s'amaga amb els nans, doncs ara sabran qui sóc jo, perquè em disfressaré d'abella», va pensar, «i li portaré una poma enverinada». Mentrestant, els nans, que no sabien res de tot plegat, se'n van tornar cap a casa seva contents i cantant: «Ai bo, ai bo, a casa descansar, na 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 na, ai bo, ai bo, ai bo, ai bo». Quina sorpresa en arribar a casa! S'hi van trobar la Blancaneus. Ella els ho va explicar tot i els va anar anomenant a cadascun pel seu nom. Esclar, li van permetre quedar-se a viure amb ells i l'endemà, a fi de protegir-la, li van fer la recomanació que no obrís pas la porta a ningú. Però la Blancaneus no es podia imaginar que aquella vella, pobra, li volia fer mal, i així és com la mala bruixa va aconseguir fer-li tastar la poma. Quan els nans van arribar i van veure la Blancaneus per terra, els nans es van pensar que era morta. La van posar en un taüt i tristos es van passar la nit fent vetlla. El príncep havia sortit a passejar i va preguntar als nans què passava. S'apropà la Blancaneus i la va besar. Ella tornà en si com d'un llarg son. Tothom va estar content, el príncep i la Blancaneus també, i se'n van anar, es van casar, van ser molt i molt feliços i van menjar molts anissos. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.